A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. La plataforma Transignes considera positiu l'anunci de creació d'una ATM el 2024 que coordini el transport públic territorial. Des de la plataforma, la portaveu Cinta Galiana confia que puga tirar endavant un pla director de mobilitat per a les quatre comarques i que involucre tots els tipus de transports. En declaracions a Canal 21, després de l'anunci de la consellera Esther Capella, espera que algun responsable es posi en contacte amb la plataforma per col·laborar-hi. De bo, perquè ja et dic, fa molt de temps que estem treballant per la mobilitat a Terres de l'Ebre i a causa d'aquest treball tan llarg, pues una mica sabem els problemes que existeixen. En aquesta taula hauríem de participar-hi, jo penso que sí, però no depèn de nosaltres. Nosaltres ja ens hem ofert moltes vegades a ajudar en aquesta anàlisi i en aquest estudi. Des de Transignes tornen a reclamar la tornada de l'Avant o algun altre tipus de tren ràpid, la fiabilitat del transport ferroviari i la intermodalitat a l'Aldea. Que hem de ficar damunt la taula aquestes puntualitats, aquestes freqüències horàries i aquesta durada dels transports, és a dir, el dia a dia, que se mos faci més fàcil. L'Aldea ha de ser el centre neuràlgic de totes les comunicacions a Terres de l'Ebre, perquè allí arriba el tren i allí haurien d'arribar els vehicles particulars i els autobusos. Una estació intermodal no és un baixador d'autobús, és un lloc que tu pots arribar amb el teu cotxe, moto o bicicleta i aparcar-la allí i agafar el tren i anar-te'n on sigui. I al revés. De fet, Galiana denuncia que ara per ara no hi ha coordinació entre els trens i autobusos a l'estació de l'Aldea Amposta Tortosa. Els autobusos que hi ha ara no coordinen en l'arribada i en la sortida dels trens, en la qual l'Aldea, si segueix així, acabarà sent un baixador com a l'oest, a les pel·lícules de l'oest que veiem abans. Cinta Galiana ha aprofitat per fer pedagogia i insistir en la importància de l'ús del transport públic davant d'un escenari d'emergència climàtica. Per a invitar la gent a que vagi en tren als llargs i als mitjans recorreguts, per sostenibilitat i per economia, i perquè és el que s'està demanant a tota Europa. Tota Europa s'està fent mig recorregut i llarg recorregut en trens, la mitja distància, la llarga distància en trens, i tot el que se'n diu última milla o la capilaritat territorial en autobusos petits i elèctrics, si pot ser. I és que davant d'un escenari d'escalada de preus del combustible, alhora que es restringís l'accés amb vehicle privat a les ciutats, el transport públic, també a les zones rurals, necessita d'un impuls per guanyar terreny.